Hola, com esteu? Benvinguts a un nou episodi del podcast Aigua Clara. Alba, què tal? Molt bé, i tu? Mira, avui parlarem d'una cosa que segur que tu has sentit a dir en el teu voltant. Tu has sentit gent que diu jo és que ja no miro les notícies? Sí, la veritat és que al voltant i la gent quan ve fins i tot a la consulta també et diu jo ja no puc sostenir aquest món. O sigui, he decidit deixar de veure i escoltar les notícies. Perquè tots són desgràcies, perquè tots són males notícies, a Palestina cada dia més morts, a Ucraïna cada dia més morts, el canvi climàtic, els preus dels pisos, la sequera. L'altre dia surt una comissària i ens explica com ha de ser el kit de supervivència, els casos de violència domèstica, els focs de Los Angeles, l'ús social del català, per no parlar-te de la pandèmia o de l'apagada. O sigui, només repasses aquesta llista i ja estàs cansat, no? Això passa aquí i està passant a tot arreu. Als Estats Units, que per raons de volum econòmic fan molts estudis i gairebé tot té una xifra, està clar el retrocés que hi ha hagut, si comparen xifres entre el 2016 o el 2020 o el 2025, de la gent que deia jo segueixo les notícies pràcticament tot el dia. Bueno, això ha caigut espectacularment. I ha caigut tan espectacularment que fins i tot ha tret l'atenció dels teus col·legues psicòlegs nord-americans. Sí, mira, de fet l'altre dia quan estàvem preparant aquest episodi vam trobar un estudi que parlava que l'Associació Americana de Psicologia havia dit que hi havia un augment d'un 60% en casos d'ansietat a causa d'aquesta inundació de notícies negatives. I no només això, a més, ja se li ha posat fins i tot un nom. Ja saps que ara a tot li posem nom. S'ha de conceptualitzar. S'ha de conceptualitzar. I es parla del trastorn d'estrès als titulars. Val? Trastorn d'estrès dels titulars. O sigui, que veus una notícia, a vegades amb un push, no? amb un avís d'una xarxa social i ja està, ja has rebut un impuls negatiu. I això genera ansietat, estrès i, a més, avui en dia, no? Que estem tan connectats i tan connectades a multiplicitat, no? De canals que ens arriben molta informació, també s'ha estudiat que hi ha molta informació que podríem dir que és informació brossa, pràcticament. No? És com menjar allò que dèiem el menjar aquestes escombraries, no? És com que anem, d'alguna forma, integrant tanta informació que al final fins i tot ens costa poder destriar i arriba un punt que ens sentim absolutament col·lapsades. Per tant, la fatiga de seguir els mitjans d'informació existeix i, a més, esclar, com deies ara, hi ha una quantitat exponencial. Abans hi havia un canal de televisió o dos o tres, després hi havia un grapadet de ràdios, mitja dotzena de diaris. Ara compta, les xarxes, les aplicacions. Abans només es posaven davant d'una càmera o d'un micròfon els periodistes, ara hi ha els influencers. És a dir, això ens sembla que ens posa davant de l'evidència que necessitem, com passa amb el menjar i amb altres ordres de la vida, una dieta. Una dieta informativa. Una dieta informativa en quantitat i en qualitat. En quantitat vol dir que si estàs tot el dia connectat a la informació no faràs més que rebre impactes que en molts casos et poden fer mal. I en qualitat, que vol dir que sigui rica. Oi que quan vas el nutricionista et diu has de menjar variat, peix i carn, i llegums i ous i no sé què, i no abusis de la pasta, el que sigui, doncs amb els mitjans de comunicació també mira de rebre informacions per diverses fonts que siguin fiables i que siguin contrastables. De manera que estaríem arribant a una primera conclusió, que és aquesta de la dieta, però si tornem al que passa a les consultes, com ara, per exemple, a la teva, ja hi ha especialistes que estan fent recomanacions sobre notícies i salut mental. Sí, de fet, no podem banalitzar el tema, perquè al final tots aquests inputs, aquestes notícies que ens arriben, el que fan és també construir la nostra mirada sobre el món i, per tant, sobre la nostra existència i per tant, sobre aquelles amenaces que visquen al meu dia a dia. Per això el que ens trobem i el que s'està fent ja per part de molts col·legues és recomanar aquestes pauses de notícies, no? Com molt bé dius, doncs, intentar equilibrar.
sigui, està molt bé estar informats, crec que, evidentment, no? Des d'aquesta perspectiva més crítica, per construir, d'alguna forma, aquesta mirada i aquest posicionament. Jo crec que és imprescindible estar informat. Sí, no, i més en el teu cas, però és cert que hi ha gent... Escolta, oi que tots votem? Hem d'estar informats, hem de saber per què votem el partit que votem. Oi que tots anem a comprar cada dia? Doncs hem de saber per què comprem una cosa i no comprem una altra, etc. Sí, però pensa que la teva experiència com a periodista és diferent a vegades que d'una part de la ciutadania. Pensa que hi ha gent que arriba a un punt que com que no tenim, no ens sabem segurament de posar aquestes pauses informatives, no, en les nostres vides, arriben a un punt que senten que es rendeixen i diuen, mira tu, prou, això. Jo ja, quan veig notícies, paro la tele, paro la ràdio, em poso música, jo no vull saber pràcticament què està passant. Vaig a la ficció, poso una sèrie, no? Per tant, experimenten aquest esgotament i aquesta impotència presa, per dir que el món està tan malament que de què em serveix, hi ha molta gent que et diu, de què em serveix a mi saber lo malament que està el món, no? Llavors, clar, és com un contrasentit, perquè alhora sí que necessitem estar informats, informades, perquè com molt bé dius, tenir aquesta mirada i participar, no?, d'aquesta ciutadania que ens corresponsabilitza a tots i a totes, però també és cert que si no ho fem d'una manera adequada ens porta a aquest desvincular-nos i aquest apagar la tele, apagar la ràdio, però a vegades dissortadament seguint-nos informant amb les xarxes socials, que també és un contrasentit. Ja. Penseu que, com que tot és susceptible d'empitjorar, hi ha una barreja bastant terrible, per moltes raons, que és la de les notícies i la de la política. No hauria de ser-ho, perquè en un sentit que jo penso que no ha de ser ideal, la política no és una cosa bruta que fa gent en un despatx per fotre'ns a tots. La política és la gestió del bé comú i, a més, sortosament, en un règim democràtic com en el que vivim, tots podem dir alguna cosa sobre com hem de ser gestionats, com volem ser gestionats. Potser no podem anar més enllà, però Déu-n'hi-do el que significa poder treure un govern amb el nostre vot. Després potser el que ve no ho fa com nosaltres voldríem, però almenys aquest ja l'hem com castigat a les urnes i ja l'hem tret, no? Però avui dia la informació política es fa, en molts casos, d'una manera que el 2023, 8 de cada 10 nord-americans, enquesta del Pew Research, considerava divisiva, corrupta, desordenada i polaritzada. Això, la política dels Estats Units, clar, és com ho rebien, no? De manera que davant d'això també hi ha la possibilitat de dir, escolta, jo no vull saber res, un rebuig, i el perillosíssim, perquè hi ha partits que ho estan esperant com el pa que mengen, el ja s'ho faran. No, ja s'ho faran, no, ens ho hem de continuar fent nosaltres. Però, esclar, si les fonts en les que jo vaig veure com ens ho estem fent em transmeten aquesta imatge de divisiva, corrupta, desordenada i polaritzada de la política, aleshores jo no em vull tacar, clar, qui es vol tacar les mans o la camisa sentint notícies, no? Sí, de fet, fins i tot hi ha estudis, no? Sempre busquem aquella part de la recerca que ens ajuda a donar-nos a vostès el que estem explicant, i de fet el fundador de la clínica de recerca sobre estrès, trauma i ansietat de la Universitat de Wayne, en el cicle electoral del 2007 al 2020, el que va fer va ser recomanar, perquè es va trobar que hi havia molta gent que consumien una mitjana de 5 hores al dia d'informació electoral. 2016-2020 als Estats Units és quan guanya per sorpresa Donald Trump i governa durant aquells 4 anys. A més, amb la pandèmia pel mig. Doncs el que es van adonar és que consumir totes aquelles notícies que sorgien, no?, que tenen a veure amb el món polític, els deixaven indefensos i aterrits, no? I llavors, al final, el que va d'alguna forma posar sobre la taula va dir, escolta, reduïm d'alguna forma aquest consum d'aquestes notícies polítiques perquè no ens estan ajudant a construir, sinó que ens estan deconstruint el nostre benestar emocional, no? D'això en podem parlar un altre dia. Podem portar aquí un polític a parlar de com es fa la comunicació política, però em sembla que és bastant clar que un dels botonets que ens volen tocar amb la comunicació política és el de la por. Totalment, totalment. Sí, la por, d'alguna manera, aquesta política de la por jo crec que és molt important perquè la por al final mou el vot, la por al final fa que visquis una vida més oberta o més tancada, la por fa que
et confrontis o no, val? Amb determinades situacions que pots estar o que pots sentir que són situacions d'injustícia. I, per tant, jo crec que d'alguna forma hi ha molts segments, no? Polítics que d'alguna forma identifiquen que la por és un gran aliat. Per tant, jo crec que aquests sentiments d'estrès, d'ansietat, fins i tot hi ha segments que ho estan treballant, ho estan potenciant, perquè a més està estudiat que activen una part del nostre cervell que ens fa, no, estar en alerta, estar amb una constant sensació, no, de que alguna cosa ens passarà, aquesta amenaça, i això evidentment és el que dèiem, no ens permet viure d'una forma ni equilibrada ni alimentar el nostre benestar emocional. Sí, mireu això que diu l'Alba, no? Mireu si és troncal en la comunicació política l'ús de la por com a arma, que sempre anem a parar allà mateix, em sembla el doctor no, sí. Però Donald Trump. El periodista Bob Woodward, que és un dels periodistes que va destapar l'any 72 el cas Watergate, l'any 72, dos periodistes del Washington Post tiren endavant durant mesos i mesos una investigació que acaba demostrant que el president que hi havia als Estats Units en aquell moment, que era Richard Nixon, havia ordenat l'espionatge del partit rival, del Partit Demòcrata. I ho va negar, durant molt de temps va negar les informacions d'aquest diari. Com que es va demostrar que era veritat, el president dels Estats Units va acabar dimitint, cosa que no sé si passaria avui dia, però l'any 72 va passar i va ser un impacte molt gran i realment va netejar moltíssim la imatge dels Estats Units de dir, bueno, tenen una premsa que investiga i un sistema que funciona, perquè han demostrat que un president ha mentit i ha dimitit. Per això em pregunto si avui això passaria. Bueno, doncs, un dels dos periodistes que ho va fer, ara ja deu tenir al voltant de 80 anys, però encara treballa, encara publica llibres, Bob Woodward, i com que és un tipus molt prestigiós, té accés a les millors fonts. En aquests anys, 2020-2016, va escriure un llibre sobre els primers anys de la presidència de Donald Trump i com el va titular? El va titular Por. I el va titular Por, Fear, perquè Donald Trump, en un moment de les converses que van arribar a tenir, Trump com a president, li va dir és que el veritable poder és la por. O sigui, quan tu pots fer por a la gent perquè tens un càrrec molt important o tens molta ascendència, molta força sobre la seva vida, aleshores ets quan ets poderós, no? De manera que sí, de fet... estem davant de la utilització buscada d'aquests elements que ens fan sentir malament, d'aquest malestar que ens causen les notícies. Totalment. De fet, sabem, no?, que connectar amb la por fa que d'alguna manera també fins i tot arribis a buscar més informació, estar més connectada, a intentar d'alguna forma, no?, estar com més actualitzada amb allò que està passant. I ara parlaves de poder i crec que quan parlem de que la por és el gran aliat d'aquest poder, d'un poder que vol aconseguir el control sobre la gent i fins i tot arribar a subjugar-nos, no?, a través d'aquesta por, no? Per això es confronta d'una forma directa amb tot allò que nosaltres treballem pel benestar emocional, per la salut mental, per fer individus que es puguin sentir lliures, perquè la por, més hi ha tots aquests mecanismes cerebrals que s'activen, ens acaba situant en unes vides molt petites, no? Perquè és com el fet de dir jo no em confronto pel que em pugui passar, no? Exacte. Llavors, al final... Això s'havia dit molt en aquest país, a Catalunya em refereixo, nen, no et signifiquis. Sí, totalment. Però clar, això que t'ho diguessin d'una dictadura pot tenir algun sentit. En una democràcia és un drama, perquè és el final de la democràcia. És a dir, si tu tens por de parlar públicament, tens por de les conseqüències que pots tenir, no?, a la universitat, perquè et fan fora de la càtedra, perquè no et donaran diners per tirar endavant recerques. Doncs aleshores s'acaba la democràcia. Sí, i a part, i amb això que dius, també la por ens porta a un lloc de polaritzar molt la nostra mirada, no? Ets amic o ets enemic, estàs amb mi o estàs contra meu, no? Llavors, hi ha temes que jo crec que sí que són línies vermelles i que tindran més a veure en temes com els drets humans, no?, drets fonamentals, que aquí sí que crec que s'ha de fer un front comú, però sí que és cert que aquest tipus de posicionaments polítics que al final s'expandeixen, no?, a través dels mitjans de comunicació, però també de les xarxes socials, està provocant una polarització, que en el seu nucli també hi ha aquesta por. Por per part d'uns i por per part dels altres, no? Sí, això sempre els periodistes ara acabem explicant una cosa que passa, que és veritat, que és que els algoritmes fan que tu rebis informacions que et polaritzen molt. Per un cantó, informacions que
s'adequen exactament, enquadren perfectament amb el teu ordre cognitiu, és a dir, que si tu ets del Barça, reps informacions del Barça, però també, com que l'algoritme sap que és del Barça, t'envia coses del Madrid perquè et facin ràbia. Bueno, això que parlo en termes futbolístics, doncs passa també amb la política. Esclar, quin efecte té això? Doncs que hi ha un moment en el que tu veus que els que no pensen com tu són el pitjor. O sigui, tornem al cas dels Estats Units, que ja dic que ha estat profusament investigat. Molts nord-americans han arribat al punt de creure que l'altra meitat del país, en el millor dels casos, és poc intel·ligent o estúpida. I en el pitjor dels casos, que són immorals i malvats. O sigui, quan tu ja fins i tot li regateges el dret a ser humà a una persona que pensa diferent que tu. Perquè et sembla inadmissible que pensi i voti diferent que tu. Sí, de fet hi ha aquestes, com molt bé dius que en diuen, aquestes bombolles d'informació, no? Sí. Que ens estan portant en aquest lloc de la polarització i alimentant sentiments d'odi, però alimentant també un tipus de discurs que per posicionar-se o per posicionar-te ha de ser cada cop com més radical possible. I en el que et diuen que pràcticament els ponts de connexió no hi són. I per tant, si tu en algun tema penses diferent a mi, és impossible. Allò ja és com la teva identitat definitòria. Hi ha temes que jo entenc, perquè a mi em passa, hi ha temes que són línies vermelles. Però jo crec que hi ha molts més grisos que el món actual, no? I informativament ens estan portant a uns extrems de polaritzar-nos que és molt difícil viure avui en dia. Sí, i amb tot, jo també vull dir una cosa, anava a dir, a trencar una llança en favor de les línies, de les bombolles informatives, no, això no. Però sí hi ha una... Sobretot perquè l'ús d'aquests tòpics em posa dels nervis. Podria haver alguna etiqueta que no caldria. No, però veiem una cosa. Ara tampoc no criminalitzem la gent perquè li agradi llegir un diari determinat o veure les notícies en un canal determinat o sentir una ràdio determinada. És normal. O sigui, en general, anem a buscar coses que s'adequen al nostre ordre de pensament, a la nostra manera de veure el món. Jo crec que això és normal. Ara, recordeu el que dèiem fa un moment de la dieta? De tant en tant, entra en un altre canal. Fins i tot, si tens temps un dia, agafa la mateixa notícia i mira-la com l'han tractat aquests i els altres. Fonts, canals, diaris, ràdios, que tu sàpigues que no tenen la mateixa línia. Perquè potser hi veuràs una altra manera d'entendre les coses. Ara, exercicis de masoquisme no. Jo entenc que tu no t'exposaràs voluntàriament a uns tios que només parlar ja t'ofenen, no? Bueno, de fet, això que comentes és molt interessant, sobretot per aquesta possibilitat cognitivament de construir el pensament crític, no? De dir, a veure, aquest és el meu posicionament, però deixa'm escoltar l'altre, perquè en ocasions et poden donar fins més arguments per reafirmar-te o pots veure que hi ha matisos també, no?, en determinades posicions. Però jo crec que també és interessant aquest exercici, no? Això ho fem aquí a Aigua Clara, no?, entre un periodista i una psicòloga. Però el fet allò de dir, ostres, si parlem d'aquesta fatiga informativa, que fins i tot hi ha alguns autors que ja parlen d'infoxicació, de dir, ja està, fins al monyo, ostres, jo crec que és com una senyal també per repensar, no? Ara podem donar ja donarem algunes estratègies perquè al final la gent que ens està veient doncs, pugui gestionar millor el seu dia a dia, no? Però també, quan vingui doncs, la persona invitada avui, que ens fa molta il·lusió que ens acompanyi, poder dir, ostres, a nivell periodístic, no? I potser podem respondre després a aquesta pregunta, però com és que fem poc cas? Per exemple, tots aquests estudis que ens parlen de que anem perdent gent que ens escoltava, anem amb aquests processos d'infoxicació, d'això que en diem, no?, d'aquesta fatiga informativa. No podem trobar altres alternatives també per explicar el que passa al món, però també per cuidar la gent i que la tinguem allà amb nosaltres? Sí, fins i tot per pròpia supervivència també, empresarial o professional. No? I per vosaltres també. No, esclar, bueno, sí. Perquè deixa'm fer un petit apunt, però jo que hi tinc molts amics i amigues periodistes. Què, estem fatal? Déu-n'hi-do la feina que hi ha allà per fer. Sí? Perquè ara les recomanacions que explicarem jo les puc fer perquè, escolta, si demà m'aixeco i no sé exactament què ha passat a l'actualitat, no passa res. Però vosaltres que teniu aquest compromís amb l'actualitat... Estem més exposats, esteu, sí. Més no,
totalment exposats a aquesta fatiga, a aquesta ansietat, a aquest estrès, fins i tot a aquesta forma de veure el món, que dius, ostres, jo apago les notícies i ja està, no? Però tu o la invitada que avui tindrem, fer això és com quasi un atemptat contra la vostra professió, i més si esteu, no?, cada dia doncs, donant la vostra informació, la vostra opinió. Pot ser un detox de 24 hores, però més no. Però no ens passem. I crec que aquí també és un tema que s'hauria de treballar i que es treballa poc. Naturalment, sense entrar en la violació del secret professional, però en aquests contactes amb col·legues, tu què has vist? He vist molt de patiment i unes cuirasses molt fortes. O sigui, he vist com uns personatges que es posen davant del micro, davant de la televisió i que sustenten un programa o un espai informatiu, divulgatiu, però en el fons hi ha una dificultat diària també per processar tot allò que estan fent, perquè a més en moltes ocasions és explicar coses molt doloroses, no tens ni temps de pair, ve gent, en moltes ocasions també estàs gestionant situacions de, per exemple, tertúlies on hi ha un nivell a vegades fins i tot de virulència elevat, i per tant... Però després hem de parlar del Barça. I hem de passar a parlar de no sé què, no? Llavors tot això va generant un pòsit, i jo crec que també s'ha de fer visible aquesta vulnerabilitat i aquesta necessitat que les pròpies empreses també informatives siguin conscients d'això, també per tenir cura, no? Perquè jo crec que realment, vist des de la part dels professionals del benestar emocional, salut mental, són realment, ostres, vides complexes. Sí, estaríem parlant gairebé d'una especialitat que seria la cura de la salut mental dels periodistes. Jo crec que sí, i quan més persones del vostre gremi conec, més em reafirmo. Però feliç de dir-ho, perquè mai és tard, en el sentit de que al final vosaltres sou un canal també, i en aquests canals això queda impregnat. Però bueno, anem a les recomanacions generals i ja en parlem un dia del tema. Molt bé. A veure, jo crec que és important allò que dèiem, no? Primer de tot, establir d'alguna forma aquests límits a l'exposició de les notícies, perquè com que hi ha aquesta connexió de l'amenaça, de la por, genera una mica aquesta necessitat, no? En altres programes hem parlat fins i tot d'aquest FOMO, que es parla molt entre els joves, però la gent adulta també a vegades ens passa, ostres, no quedar-nos fora del que estigui passant. Sobretot que jo hi sigui, que no em deixin al marge. No? Però llavors pots dir, mira, llegir les notícies al matí o escoltaré aquest programa tal, o l'informatiu al matí, i potser al vespre puc veure com ha anat, però està constantment, no? Allò connectada, hem d'anar en compte, perquè això fins i tot genera una certa addicció. Val? Llavors, hauríem d'intentar equilibrar i participar, allò que dèiem, en activitats més calmants. De fet, hi ha estudis, no?, que ens posen sobre la taula la necessitat d'estar en contacte amb la natura, o sigui, tot aquest... perquè és un bombardeig informatiu d'una realitat social que no és senzilla, no? Llavors, què fem? Quan fem activitats calmants, d'estar, jo què sé, a la natura, a la cuina, tal, què fa? Ens enfoca en activitats concretes, val? Que a més ens poden generar molt de benestar i que poden d'alguna forma fer un contrapès, no?, en aquesta càrrega d'ansietat o d'estrès. En aquest sentit, també, jo crec que és important centrar-nos en allò que podem controlar, val? Perquè davant d'un món que tens la sensació de dir, el que tu deies, no? Has començat a fer un reguitzell de notícies que he pensat, mare meva. Què puc fer jo per Ucraïna, diguéssim, no? Per Palestina. Vull dir, en el meu dia a dia, no? Com puc alimentar, no?, que el món sigui un espai una mica més vivible, no? Llavors, fer coses que saps que depenen de tu, crec que és interessant, i també fer un esforç conscient amb això que tu deies, no? A vegades buscar aquest contrapès fins i tot en notícies positives, que jo crec que a vegades també els mitjans ens hauríeu d'ajudar una mica amb això, perquè a vegades, no?, explicar coses positives segurament no dona tants likes, entenc que la por genera molta més addicció, però està bé a vegades també que et puguin explicar alguna bonic, bàsicament per no perdre l'esperança. Jo crec que s'explica, Bueno, sí, però a veure, si hem de fer... A veure, no sempre, perquè a vegades acabes amb les mans al cap i dius, mare meva, apaga. Bueno, ja fa molts anys, molts anys, abans de les xarxes socials, ja hi havia una frase feta al periodisme nord-americà que era que una notícia, si sagna, obre. If it bleeds, it leads. O sigui, si una notícia té sang, va al principi de tot del telenotícies. Bueno, llavors també és una mica el compromís. Jo entenc que hi ha tot una... Evidentment, no, individualment no ens confrontarem amb una mica els ritmes o les dinàmiques que porta la informació global. Però sí que és cert que crec que amb això que dèiem de centra't en allò que pots controlar o pren algun tipus d'acció, al final...
pensem quin tipus de programes a casa nostra tenen molta audiència i revisem també si aquests determinats programes que aporten una sèrie de valors al centre de la nostra societat ens defineixen com a societat. És a dir, que quan tu veus programes on hi ha molta salsa rosa sobre la vida privada de determinades persones, o quan hi ha molts crims... Tot això estem d'acord que ens defineixi com a societat? És allò que diu, no, tu, és que la societat ens marca això, o alimentem això, o sigui, al final, què és, l'ou o la gallina? Però jo crec que aquí sí que podem decidir oferir també altres productes o fer coses diferents, perquè és que si no, al final, l'usuari poses la tele, bueno, avui en parlen d'aquest assassinat, demà de la vida personal de no sé qui, llavors dius, ostres, a vegades costa trobar programació que et pugui alimentar des d'un altre lloc, no? I sobretot això que dius tu, fer coses, estar actiu, a lo millor tu no pots fer res per solucionar el problema del canvi climàtic, però pots reciclar o pots anar al centre cívic i fer cursos de català per nouvinguts. Totalment. I si el món no se'n va en orris, és per sort que tenim gent que a nivell individual, i s'ajunten per fer coses col·lectives, manté aquesta quotidianitat de fer coses positives en el dia a dia. Doncs ara li preguntarem tot això a l'especialista, que segur que ens aclarirà tots els problemes que tenim i sortirem, bueno, però amb l'aigua més clara que mai. Ara és quan li demanem a la convidada que ens digui què ha sigut abans, si l'ou o la gallina i totes aquestes coses que demanava l'Alba. Ens fa moltíssima il·lusió poder saludar avui al podcast d'Aigua Clara una periodista per antonomàsia, és que gairebé no cal ni posar-li adjectius, una periodista, que l'hem sentit a la ràdio, que l'hem vist a la televisió durant ja unes dècades, diguéssim, i encara ara, cada dia, al matí, a la 2 de Televisió Espanyola. Gemma Nierga. Què tal? Com estàs? Gràcies per convidar-me. Ha estat molt interessant tota la primera part, que he estat escoltant, Alba, i prenent notes, com sempre. Que bé. Els periodistes sempre anem amb la ploma, el paper, prendre notes, aprendre, agafar idees. Aquesta és la nostra vida. Veus quina actitud més positiva? Aprendre, agafar notes, tal... Per mi, la feina de periodista, el que més m'agrada es resumeix en això, aprendre. Parlar cada dia amb persones que en saben molt més que jo, que tenen una vida que en alguns casos admiro, en altres no tant, potser inclús la puc arribar a despreciar. És igual, m'agrada parlar amb ells i poder preguntar com ha estat això, per què vas prendre aquella decisió, aprendre. Aquest concepte m'agrada molt. Doncs va, del que has apuntat, digue'm un parell de coses que vulguis comentar o que t'hagin cridat l'atenció o que t'hagin semblat interessant. M'ha cridat molt l'atenció aquest tema del esgotament que pot arribar a identificar-se com una ansietat per la quantitat de notícies que digerim o que ens empassem. Clar, en el cas de l'Antoni meu, és la nostra feina, Alba. Nosaltres estem pràcticament obligats a estar constantment connectats amb la informació. Clar. No sé com s'ho fa l'altra gent, no ho sé, però que nosaltres vivim perquè volem saber la notícia al minut que passa aquella notícia, i una cosa que sempre m'ha cridat l'atenció és que la resta de la humanitat els hi és igual. Aquesta notícia que per nosaltres ha vertebrat el nostre dia, te'n vas a parlar amb un grup d'amics i diu, ja sabeu que avui ha passat, i aquestes persones no estan connectades d'aquesta manera. Per tant, no sabia que això pogués arribar a ser patològic. I ho és, dius. Bueno, jo crec que per això feia una mica l'apunt aquest, no?, de la professió del periodisme, perquè jo crec que realment, veient els estudis, les dades, quan es parla, no?, de com ens acaba impactant i afectant tota aquesta informació, clar, jo crec que allò que dius, bueno, els que estan més exposats a tot sou vosaltres. I a més sou el canal de que aquella notícia que t'arriba, que passi per tu, perquè no totes les notícies passen de la mateixa manera per la nostra ment i el nostre cos, i et deixi o no més o menys empremta també, fins i tot ferides a vegades, no? No sé si hi ha hagut algunes situacions... Has dit una cosa molt interessant sobre la cuirassa. Aquesta és una paraula que jo vaig començar a fer servir quan feia un programa de matinada que es deia Parlar per parlar. I la gent que trucava era gent amb problemes que a mi em sobrepassaven, perquè jo escassament devia tenir, és que no me'n recordo, 23, 24 anys, i em parlaven d'unes pràctiques sexuals, de les que jo no havia sentit a parlar mai, em parlaven d'unes relacions, la majoria de vegades molt malaltisses, i allà jo vaig començar a intuir
que o em construïa una mica de cuirassa o intentava que em rellisqués allò que estaven explicant o m'afectaria massa. I allà fixa't que era un programa que no era ben bé d'informació, era un programa de trucades de problemes d'oients. Sí. Però crec que aquella cuirassa que es va començar a construir fa, no sé, més de 30 anys, evidentment, gairebé 40, l'he seguida construint al llarg dels anys. Ves en compte, perquè si no t'entrevistarà ella tu. És molt bona fent Però, Antoni, preguntes. tu, això de la cuirassa... Veus? No, També. ho heu experimentat o no? Home, molt. Sí. Eh que esclar, sí? Sí, i a vegades et fa sentir malament, perquè dius, seré un cínic? És a dir, si ara quan acaba el programa aquests problemes gravíssims dels que he estat parlant no me'ls emporto a casa o no m'afecten, serà que m'estic dedicant a guanyar-me la vida amb els problemes dels altres? Sí, aquestes coses te les emportes a vegades. Sí, no, Sí. de Però fet... per la mateixa cuirassa dius, no, és que si no sobreviuria. I llavors pots estar a un pas del cinisme, al diguéssim. final, Sí. la cuirassa ha de ser un mecanisme protector que el que t'ajudi, no, és a frenar aquest impacte i poder sobreviure en la vostra professió, però jo crec que a vegades aquesta cuirassa, si no n'ets conscient i fins i tot no tu treballes una mica, no? Perquè no sé en el vostre cas, però jo crec que fer un tipus d'acompanyament també psicològic quan estàs exposada, no? A tant dolor, tant estrès, aquestes dinàmiques a vegades, no? que envolten el món i sobretot el món del periodisme, et pot acabar portant fins i tot a vegades el que ens trobem és que la gent que s'amaga molt emocionalment darrere aquesta cuirassa, al final aquesta cuirassa els porta en un lloc que fins i tot els hi costa connectar emocionalment, perquè aprenen a estar desconnectats de tot allò que estan convivint. De fet, en psicologia ens passa molt. Si no tenim una bona... Hi ha situacions que et trencaries. Llavors, has de ser conscient de l'impacte que allò et genera, treballar-t'ho perquè això no et porti allò que parlen de la dissonància emocional, que és com una fredor, un distanciament que tu ja no ets ni conscient, no? Jo crec que per la manera que som l'Antoni i jo, no ens hem posat aquesta cuirassa a aquest nivell que tu estàs dient. Però una no, mica Antoni? sí, Gemma? És a dir, quan tu has de donar notícies... Tu has hagut d'informar d'atemptats d'ETA, Sí. per exemple, Sí, no? De coses que passaven a la mateixa ciutat teva i no sé què, i aquestes coses, no? Home, tot això t'impacta. Home, i tant, i tant. Tot això t'ho emportes una miqueta. I aleshores has de trobar l'equilibri entre... És a dir, no et pots trencar. Jo crec que un periodista que es mor de riure o es posa a plorar i desconsoladament i no pot continuar no estaria fent bé la seva feina. I això, aquesta retenció emotiva, a la llarga te l'emportes a la vida. No sé si et passa a tu, però jo he vist pel carrer coses i me les he mirat com un observador imparcial abans de dir, potser que actuï, com si digués. Però, Antoni, jo m'he trencat a plorar davant del micròfon. No et diré moltes vegades, però més de les que hagués volgut. Això que ara deies, un periodista no ho pot fer, jo ho he fet, perquè, tot i la cuirassa, hi ha determinades situacions perquè toquen una part de la teva vida molt dolorosa. Això pot passar, sí, evidentment. Sí. O perquè senzillament... Jo recordo l'època de la crisi més greu, o més greu, una crisi greu que vam patir en aquest país, any 2008, 2009, us en recordeu? Fèiem moltes entrevistes i parlàvem amb gent que ho passava malament. Doncs jo sí recordo alguna entrevista on una mare deia quan arribo a la nit a la meva nevera hi ha un ou i faig una truita i al meu fill li dic que la mengi sencera i el meu fill em dona un trosset de truita, aquell dia jo no podia continuar la conversa. He sentit molta gent que ho està passant molt malament, però en aquell moment Et va connectar. em va connectar amb alguna cosa que feia que no pogués continuar. I és terrible quan això et passa, però estic d'acord amb l'Antoni. Un periodista no podem ni trencar-nos de riure, ni tampoc posar-nos a plorar. Però a nosaltres també ens ho diuen, que una psicòloga no es pot posar a plorar en teràpia. I a vegades ens ha passat, a mi m'ha passat. A vegades hi ha situacions que, a més, jo que també em dedico a temes de traumes, violències bastant extremes, a vegades també et cauen les llàgrimes.
i tampoc està malament si ho saps reconduir, no? Perquè al final és això que parlàvem en el vostre cas, i crec que vosaltres dos sou dos periodistes, que no únicament informeu, sinó també acompanyeu. I per mi aquí hi ha bastant aquest punt d'abraçar en determinats moments i dir, ostres, és que jo com a oient m'acabo de quedar... I ella també, no? Sí. I aquí hi ha el vincle, també. Em sembla que estem parlant massa dels problemes dels periodistes quan estàvem parlant dels problemes de la gent. Estàvem parlant... Està bé. Però ja que hi som, sí que és veritat també que a vegades, no sé si forma part de la cuirassa o del personatge que tots ens creem, però quan tu tens una responsabilitat... Parlo, per exemple, d'una que va exercir durant bastants anys als matins, no? A la ràdio. Per dir-ho d'alguna manera, estàs despertant un país. Llavors, tu saps que de la manera que tu enfoquis les coses, de la manera que tu les expliquis, els adjectius que facis servir, el temps que li dediquis, les teves inflexions, pots fer, ara sonarà molt immodest, però pots fer que el país es llevi d'una manera o d'una altra. El país, almenys la part de la gent que t'estarà escoltant, però era molta gent la que estava escoltant. I per tant, que tu pots orientar d'una manera positiva, d'una manera constructiva, els grans debats del moment. O pots incendiar, o pots... Quan tens totes aquestes responsabilitats, tornem al tema aquest que m'he tret ara de la màniga, de la retenció emotiva, de dir mira de ser empàtic, mira de ser pròxim, però al mateix temps estigues serè. Sigues el més contingut possible. Entre altres coses perquè els oients ja sumen 2 i 2. O sigui, la gent només de sentir com ho dius i no sé què, el to també diu moltes coses. No us penseu que pensem que la gent no... No, la gent és molt llesta i de seguida sap de quin pal vas, per dir-ho ràpidament. Però a mi m'ha passat això de dir, tens una responsabilitat davant de la societat i per tant l'has d'exercir de la millor manera possible. Per dir-ho ràpidament, és millor que et quedis curt que no que et passis. Sí, estic completament d'acord, però abans parlàveu de les pors, també m'ha interessat molt el llibre que comentaves, no?, de Bob Woodward, que té 82 anys. Ho he mirat, tu que deies, sols 82. 82 anys, clar, sí. Qui era, Dustin Hoffman o Robert Redford, a la pel·lícula? Jo crec que era Dustin Hoffman. Jo també ho crec. Sí. La por. Sí, perquè era moreno. La por. La por més íntima que jo crec que tinc des que em vaig posar davant d'un micròfon amb 17 anys és la por a fracassar, la por a fer-ho malament, la por a no estar a l'alçada, la por, deia l'Antoni, val més quedar-se curt que passar-se. Sí, estic d'acord, però la por a no trobar la mesura adequada. Sí, és això. La mesura adequada. La por a dir una cosa que no és veritat. Heu tocat també, o podríem tocar el tema de les fake news. Quina por caure a la trampa de les fake news. Com ho fas tu per saber si una notícia és bona o és falsa? Com ho faig? Amb l'equip, evidentment, refiant-me molt del meu equip. A la meva vida diària, mirant el mòbil, anant a fonts, altres fonts. El que em van ensenyar a la carrera de periodisme, mai se'ns oblida. Sempre busca altres fonts. Sí, això qui ho diu? Qui ho ha dit? Doncs busca altres fonts. Contrasta. Perquè si no... Mira, l'Iñaki Gabilondo, que sempre m'agrada anar a ell i citar-lo, diu allò que en una inundació el primer que s'acaba és l'aigua. L'aigua potable. L'aigua potable. En una inundació d'aigua informativa... falta aigua potable. I, per tant... I en una inundació informativa falta informació veraç, fiable, que no t'enredi, que no t'intentin pseudoperiodistes colar-te coses que no són. Com ho fem per saber-ho? Jo realment als espectadors que ens estan veient, als oients, els diria busqueu fonts informatives diferents, que tu has dit, Antoni, tu has aconsellat, aneu a diferents fonts perquè no us quedeu només amb una. No? Llavors, quan una inundació d'aigua falta l'aigua, en una inundació informativa també falta. Tornant breument al podcast... Aigua clara. Aigua clara. Gemma, ens hem especialitzat en males notícies o és el que hi ha? És el que hi ha. És el que hi ha, sens dubte. Tu no pots deixar d'explicar males notícies. És que les males notícies són les notícies.
good news no són notícies. Home. És a dir, les males notícies són les que omplen els informatius. Però això des de tota la vida. Però... Perquè són les notícies, les guerres. La no guerra no és notícia. Però, La no guerra no és notícia. Però És una pena, eh? Sí, sí, La no, pau està clar. no és notícia. La guerra és notícia. La massacre a Gaza és notícia. I amb això obrim. Perquè parlar d'això és una manera de denunciar-ho. És a dir, és la manera que tenim de denunciar que hi ha una guerra injusta, que hi ha una cosa que s'assembla molt a un genocidi. Doncs la manera de denunciar-ho és parlar d'aquells nens que estan sent assassinats La cada manera dia. de denunciar-ho és una manera d'explicar-ho potser parcialment, perquè tots sabem, if it bleeds, it leads, que si tu tens imatges d'un pare portant el cos del seu fill en braços, allò té bastants números d'obrir-te les notícies, abans que una altra cosa, no? Clar, És a us dir- en recordeu del nen Aylan? I tant, sí, Sí. i tant. Clar, com aquell nen mor a la vora de la platja, hi ha moltes imatges d'aquestes. Aquella va causar un impacte tan gran que molts pensem que potser va servir per agafar una mica més de consciència sobre els refugiats, la gent que fuig dels seus països per buscar una vida millor. Però que són tot males notícies. Tu no has tingut la sensació a vegades que en l'escaleta Sí. de l'informatiu cada notícia era pitjor que Era pitjor l'anterior? que l'anterior, sí. I a mi m'entristeix molt, eh? Jo encara ara, i mira que fa anys que ens dediquem a això, Antoni, encara ara hi ha coses que em resulten insuportables. Recordo durant la guerra d'Ucraïna que jo anava a dormir i somiava amb guerres. Clar. És que somiava amb guerres. Vaig parlar amb una psicòloga i em va ajudar. Alba, no sé com ho trobaràs, et diuen que no pots anar a dormir amb una tablet o mirant. Bé, jo vaig tenir una solució. Em posava Downton Abbey, la sèrie. Sí, sí. 8 temporades. Tot és verd. Clar, Tot és verd. clar. Bonic, parlen de l'amor. Em posava Downton Abbey un capítol. I somiava en verd, Alba. Sí, sí, T'ho dic de totalment. veritat. Sí, Clar, sortia la somia- Maggie Smith i deia... Somiava caps de setmana. Totalment. Sortia la Maggie Smith. Per això... Doncs jo vaig necessitar-ho perquè va arribar un moment que no podia suportar tanta guerra. Clar, per això, ara que expliques això, encara, i ja ho sé, jo no sóc professional de la comunicació ni molt menys, però sabent això que diem, no? Que sí que hi ha... O sigui, que al final les notícies són també allò que ens ajuda a construir la nostra mirada sobre el món. Si sabem que, per exemple, no, el que tu dius, ostres, l'influència que té mirar notícies abans d'anar a dormir, perquè això fins i tot se'ns connecta amb el nostre inconscient que aflora quan estem dormint, i estem intentant fer bones pràctiques per tenir una mica de cura de nosaltres, per tant, desconnecta, mira una cosa bonica, bella, que et porti a un altre paratge, no? Seria realment algo molt poc, no sé, efectiu o poc eficaç incorporar, o sigui, si vosaltres ens esteu explicant com és el món, no hi podria haver algun espai que s'expliqués algo bonic, algo que ens ajudés també, perquè clar, els telenotícies ens porten a aquest esgotament i aquesta impotència presa, que no és poc, ansietat i estrès. No hi hauria com una responsabilitat col·lectiva també de dir, ostres, expliqueu-nos coses boniques i no Alba, només... expliquem coses boniques. Jo crec que també expliquem coses boniques. Clar, jo et parlo des d'un programa que és un programa informatiu, però no del tot... No és només un informatiu. Per tant, nosaltres al programa ens podem permetre parlar molta estona del que passa, que acostumen a ser males notícies, però quan vaig fer l'escaleta d'aquest programa vaig col·locar una part que és de teatre, de cultura, de música. Jo no sé si el programa necessitava allò, però jo sí que ho necessitava. Sí. Jo a vegades col·loco coses que no sé si el programa m'ho demana o ho necessita, però jo sí que ho necessito. I jo, per exemple, necessito estar en contacte amb el món de la cultura cada dia, perquè m'agrada molt el teatre, m'agrada molt l'òpera, m'agrada molt el cinema. Intento en un programa, però ja et dic, jo m'ho puc permetre perquè això que jo faig, el Cafè d'Idees, no és només un informatiu. Però vaig ser molt conscient que havia de col·locar una part que il·luminés la nostra vida. Sí, bueno, de fet ho diuen, no? Que la cultura és la inversió, la gran inversió de la vida, deien a la Revolució. La cultura ens salva. Sí, la cultura ens salva i
el que passa que és això, no? És això, al final és com aquest activisme que tu estàs fent de forma individual, no? En el teu programa, però jo crec que a vegades ens hauríem de fer com aquest pacte social de quina informació també és important, perquè al final, és que ja et dic, veient les dades és molt preocupant també aquests nivells d'infoxicació que té la gent, de dir, que no puc més, no? Llavors... Sí, perquè per un cantó, no sé, tu al teu voltant t'has trobat gent que et diu jo ja no sento notícies. Ho diu el meu pare, Antoni. El meu pare em diu, té 89 anys, el cap ben clar, i em diu, per què no parles de coses més boniques? Per què no expliques bones notícies? I em truca i me'n diu, mira, ell viu a Sant Feliu de Guíxols. Te les diu? Mira, a Sant Feliu han fet una cosa perquè els gats, els gossos, i perquè no hi hagi tant de soroll de motos. Per què no expliqueu coses així? Em diu, t'he buscat el contacte. I tu què li contestes? Li dic, papa, és que això no és notícia. No és notícia de l'abast que jo estic explicant, però potser m'equivoco. Probablement, si li fes cas... Potser tot un públic, A Graderill tindria un públic. O sigui, la cosa era, si a tots els periodistes també, la gent ens diu jo ja no miro notícies, no escolto notícies, hauríem de reaccionar, perquè si no, a aquest ritme ens quedarem sense oients o sense telespectadors. Però que creieu que és veritat que la gent no escolta o no veu notícies? Aquesta és l'altra pregunta. Les audiències dels informatius no demostren que la gent no estigui interessada per a les 9 en punt connectar-se amb el Telenotícies o amb el Telediario. La gent ho segueix. En el cas de TV3 ja et dic jo que normalment els pics d'audiència són els 2 telenotícies, al migdia i el del vespre. Sí, no, està clar, i la gent vol estar informada. El que passa que jo crec que al final, no sé, tinc la sensació, perquè veient les dades i la realitat que hi ha, potser sí que ens interpel·la dir, no només és audiència, sinó també plantegem-nos què expliquem, no?, d'alguna manera, perquè si al final el que expliquem tenim audiència però està generant aquest impacte, ens segueixen veient, però és que estic alimentant tot això que dèiem, aquesta impotència, aquest esgotament, aquest dir... Saps què passa? No és només audiència, també és cuidar de la nostra gent. Sí, però ens alimentem molt també de la política. I la política és molt lletja, no? La política. Sí, però abans tu deies que no era tan lletja, no? Que no és tan lletja. No hauria de ser-ho, i té elements extraordinàriament positius, perquè serveix perquè els gats i els gossos de Sant Feliu no els atropellin a no sé quins carrers. Serveix perquè les motos de Sant Feliu que fan molta fressa, doncs arribi un polític i ho reguli. I digui, ara, això faré una normativa més dura. Serveix per això, la política. D'això la Gemma sí que en sap molt, perquè ella pràcticament cada dia entrevista un polític. A part de fer informació política, entrevistes un polític. Sí, cada dia. Ells, els polítics, com estan entrenats per comunicar-se amb la gent? Depèn. Si el polític és un polític en actiu, ell es comunica amb nosaltres i amb la gent, dient-nos el programa del partit i si pot ser, doncs, criticant el rival. Si tu entrevistes un polític, i ho saps, Antoni, que ja no està en actiu, però que ho ha estat molts anys, és una altra cosa. Perquè llavors pot dir la veritat. Diu el que pensa. I clar, és que és tan diferent quan un polític et diu de veritat el que pensa. Ho notes en els seus ulls, perquè llavors estàs entrevistant una persona que ha dedicat part de la seva vida a la política. Aquesta és la persona. Quan el polític està en actiu, estranyament trobes la persona. Jo no la trobo mai. No. Trobes el polític. La Gemma té l'habilitat de trobar la persona. Costa, Bueno, potser en el marc d'una entrevista de 25 minuts, potser no tots 25 minuts, però sempre hi ha alguna pregunta o alguna resposta, per dir-ho així, que els enganxes o que fas aflorar aquesta part més humana, més de dubte, més de... fins i tot de contradicció, no? Però que és esgotador. Perquè, a més, ella ho fa amb un somriure. Ella no s'enfada. Jo no t'he vist mai discutir amb un polític. Recordo una vegada, quan el Salvador Illa encara no era president de la Generalitat, de les primeres vegades que era el candidat del PSC, i el vaig entrevistar, vam estar els 30 minuts que li dediquem a l'entrevista, i l'últim minut em va sortir de l'ànima, li vaig dir, senyor Illa, vostè no riu mai? No somriu mai? I es va quedar tan parat, va dir, no ric mai. Dic, no. Va acabar l'entrevista. I fora d'antena era un home amb un gran somriure. I va dir, de veritat que no al micròfon no ric? Dic, no. És una cosa que ens ha perseguit en algunes converses, això dir-li, no riu mai, perquè ell no se n'havia adonat. Era tal la prevenció que col·loca davant del micro que no se n'havia adonat. Diu l'Antoni, és esgotador. Sí que és esgotador,
perquè fas preguntes i repreguntes. I tens com una estratègia per arribar... I n'hi ha que són molt llestos. I Clar. no hi ha manera d'arribar a la persona. Us ho explicava al per dir-vos. L'únic moment que vaig arribar a la persona va ser quan em va sortir dir-li vostè no riu mai, no somriu. I allò el va com desarmar. I potser ara sí que ja riu més quan està davant teu. Una mica, no gaire, eh? No, és una persona que no somriu. no, però és... Seriós, és molt... seriós. Té un rictus molt seriós. Però, esclar, aleshores vol dir que venen una mica amb la lliçó presa. Totalment. Perquè no volen donar un titular que generi soroll, polèmica, no? És a dir, no volen, i com que no volen, no es deixen anar. I tu vas preguntant i repreguntant i no es deixen anar. I després hi ha aquesta idea... Això me'n recordo una vegada, quan us en recordeu, fa alguns anys, que l'aleshores vicepresident de la Generalitat, Josep Lluís Carod Rovira, va tenir un infart. I el van ingressar a l'hospital i em va dir, veia la tele de l'habitació amb el volum apagat i quan sortien polítics tot era gent enfadada. Sí. I molt seriosa, que no somreia, que estaven com molt enfadada. És a dir, la política, ho hem dit abans, no? Com un exercici de polarització en què jo sóc el bo, jo tinc la veritat i els altres són... Bueno, són horribles. O pitjor. Són o pitjor, són execrables, com si diguéssim. Això sí que és una cuirassa que es construeixen. Ja que abans parlàvem de cuirasses, i tant, això sí que és una autèntica cuirassa, que és molt perillosa, perquè vol dir que el missatge que t'estan donant no és exactament ni el que pensen ni el que senten, t'estan dient el que creuen que han de dir per aconseguir vots, i els aconsegueixen, però aquesta cuirassa sí que és molt perillosa. Però et volen mobilitzar contra l'altre. Mira, per exemple, les sessions de control és el cas més paradigmàtic. A més, estan allà enfrontats i no sé què, la pregunta, i es diuen unes coses tremendes. Que dius, bueno, després aquests, quan es troben, es parlen? Clar, per això sí, es parlen, sí. Perquè es treuen la cuirassa. Perquè se la treuen. Clar, però la gent no ho sabem, això. És a dir... Doncs per això ho estem explicant. I ens encabronem. Per això fem el podcast. I ens encabronem i ens enfadem. Aigua clara. Mira, tens raó, la gent s'enfada quan ells probablement estan prenent ja un cafè tranquil·lament. Que això encara fa enfadar més. Bueno, però clar, és això que dèiem, aquest mal rotllo és el que fa que també molta gent hi hagi un nivell de desafecció cada cop més elevat, també en política, perquè veus i dius, però què és això? Però què és això? Què és això? Clar, però per això et deia, per això abans m'ha sortit dir la política és lletja, la política genera converses lletges, antipàtiques, dures, crispades. La política nostra genera això pràcticament cada dia. I els polítics que tenim actualment al món han generat un món molt antipàtic, molt dur. Donald Trump ha crispat aquest món en el que vivim d'una manera lletgíssima. I per això fa que tots encara ens hàgim col·locat més en les nostres trinxeres, no? Sí. I quan mor Mujica enyorem aquesta mena de polítics amables, tendres, els que somreien. Totalment. Tot prenent mate, somreien. Aquest món a mi m'agradava més. Aquest món ara no el tenim. Però hem de seguir treballant els periodistes per aconseguir acostar-nos a aquest món que crec que tothom anhelem i que el volem i somiem. Va, el penúltim minut perquè ens diguis a la gent que diu jo ja no miro notícies, perquè creus que sí, que les hauria de continuar mirant. Les han de continuar mirant perquè aquest món que el volem canviar, que no ens agrada, només el canviarem si estem informats. Només el canviarem si estem ben informats, si construïm un criteri sobre aquests governants que no ens agraden, perquè quan toqui anar a votar, no els votem. Llavors, per això hem de seguir les notícies. I algun referent, algun llibre, alguna recomanació que ens pugui ajudar? El meu referent el tinc aquí al costat. Doncs escolta. Sempre li he dit a ell. Sempre li he dit a ell. Sempre li he dit. És el referent de bon periodista i de saber que el que et diu... És que és tan important tenir... És gairebé revolucionari, no? Tenir gent amb la que confiar. Jo confio en l'Antoni. El seu criteri. Confio. Tot el que em digui, abans deia, com saps que una cosa és... Perquè tens referents. I llavors saps que aquesta persona, tu te'n refies. El que et digui serà veritat. Per què? Perquè ho ha dit ell. No saps com t'ho agraeixo i com m'emociona sentir-t'ho dir. Però com que això no es pot convertir en uns... Bueno, no cal que sigui uns jocs florals, no, però t'ho agraeixo molt. Deixa'm, però jo tinc també un comentari a fer sobre la Gemma. Jo crec que el dia
el dia que et vas posar al Passeig de Gràcia i els hi vas dir «Ustedes que pueden, por favor, dialoguen», aquell dia li vas fer un gran bé a la societat. I tant. Aquell dia perquè vas aixecar el llistó, vas dir, miri, hi ha una manera de fer les coses que és com l'estem veient, però es podria fer d'una altra manera, una manera que ens impulsaria una mica més amunt. I aquell dia, i això té molt a veure amb el que acabàvem de parlar, et vas saltar el guió. No vas dir només el que se suposava que anaves a dir, no et vas limitar a llegir un manifest, sinó que vas parlar des del cor, entre altres coses perquè la persona que havien assassinat, Ernest Lluch, era amiga teva i tu la coneixies molt, no? I havies treballat professionalment. És clar, aquell dia jo crec que vas portar la comunicació política i, per la part que em toca, el paper dels periodistes a una posició molt més noble i que vas fer molt més noble també la societat. I, bueno, doncs, posats a agrair-t'ho, doncs en aquí, no? Bueno, i això que dèiem, que al final allò va ser notícia. I continua sent notícia. I va ser algo positiu que ens vas ensenyar com a societat, que les coses podien fer diferents. Sí. Per tant, aquests exemples referents, no? Com tu, mira, dia, són importantíssims. Aquell dia, ja que hem parlat de la por, tornem-la a posar sobre la taula, vaig poder vèncer la por. Allò, aquell dia em vaig fer gran. I tant. Em vaig fer gran. I tant. Vaig vèncer la por. Vaig dir, m'és igual el que diguin, i si em critiquen, sé que haig de dir-ho, i malgrat pugui tenir conseqüències negatives per mi, que algunes les va tenir, vaig vèncer la por. I va poder més l'amor cap a l'Ernest Lluch i l'amor per, no sé, per la veritat i per voler un món millor. És que torno a dir, un món millor. Doncs vèncer la por és important. Totalment. Em sembla que no trobaríem millors paraules per acabar. O sigui que moltes gràcies, Gemma. Ai, m'ha encantat estar amb vosaltres. Doncs ja ho saps. Que important és parlar, I tant. Que important. I tant. Parlar de les coses. Moltes gràcies per haver-nos seguit. Esperem, jo crec que avui tenim la presumpció d'haver-ho aconseguit una miqueta, haver tret d'aquesta qüestió l'aigua clara.